Contents per la victòria perquè és la primera i sempre costa moltíssim guanyar el primer partit, sigui a casa o fora, i no tan content pel partit que hem fet. Crec que no estem demostrant en els dos partits que portem el que entrenem durant la setmana i el que fem en el partit. Sortit, jo crec que ells han sortit amb més energia, tot i que bueno, nosaltres, tot i estar en l'Albert encertat, l'energia no era bona, ens agafaven rebots, ells han tingut segones opcions, ens han acabat contraatacs, coses que havíem parlat, que ells jugaven en ritme i nosaltres tenim la mateixa energia que ells i no l'hem demostrat, no? I així ha sigut durant pràcticament fins al descans. Tercer quart semblava que ens havíem posat una miqueta més en defensa, hem estat millor, però bueno, no sé si és la tensió, el segon partit, els estats anímics, que cada vegada que en remuntaven ens ficaven un bàsquet, bueno, ens feia una muntanya, però bueno, gràcies a Déu hem tingut sang freda per acabar el partit, tot i anar un davant, un darrere. Hem fet una bona defensa final i ens hem emportat una victòria que crec que no sé si és merescuda per el que s'ha vist, però sí que és merescuda pel treball que estem fent i que en el moment encara no es veu molt reflectit a pista. I content, ja dic, per guanyar el primer partit en aquesta lliga. Que és important és tenir un jugador com l'Albert Saban, no? Que gestiona els darrers minuts, com t'ha gestionat amb aquella cistella de 4 metres i després... Els dos tirs lliures, sí. La veritat és que sí, que és un seguro. I a més, un jugador de Girona que se sent una miqueta part del projecte i bueno, aquesta sang freda i aquest saber estar pues, fa guanyar pues, aquests partits, no? I l'Albert pues, ens ha ajudat a poder arribar davant al marcador i a acabar confirmant-ho amb els dos tirs lliures.